presentar els blocs 4 i 5 de primer, segon i tercer de l'ESO. En primer lloc, anem a començar pel primer curs. En primer de l'ESO, el bloc 4, el qual s'anomena Educació Literària, està basada en un desenvolupament de l'autonomia lectora i valoració de la literatura com a font de coneixement, una lectura i comprensió de les obres literàries i una dramatització dels textos teatrals. També hi haurà una edició de poemes, els quals estaran musicalitzats. I, finalment, hi haurà un foment de la lectura, amb reunions dels autors al centre educatiu. Pel que fa al bloc 5, el qual pren per nom Tècniques de treball, són les següents. Una iniciació a l'ús d'enciclopèdies, diccionaris, referències bibliogràfiques, glosaris, manuals i amb la seva adequada interpretació. En segon lloc, hi haurà un desenvolupament d'estratègies, tant de lectura com de síntesis, amb esquemes, resums, mapes conceptuals i, finalment, caldrà posar un interès per realitzar una bona interpretació i, a més, un ús correcte de les normes ortogràfiques.